Sabies que Dinamarca va perdre una guerra en només mitja horeta? L'any 1864, Dinamarca estava en guerra contra Prússia i Àustria per la regió de Schleswig-Holstein. Els danesos havien construït una línia de defensa fortificada a la zona de Dybbøl, amb canons i soldats molt preparats. L'exèrcit prussià va començar un atac massiu. En només mitja hora les defenses daneses van caure i van haver de retirar-se. Aquella derrota no era només una batalla perduda, significava la fi de la guerra. Com a conseqüència, Dinamarca va perdre gran part del seu territori i va quedar reduïda gairebé a les fronteres actuals. Des d'aleshores el país va abandonar les seves ambicions militars i es va centrar més en la cultura, la diplomàcia i la cooperació internacional. Sabies que existeix una medusa que pot revertir el seu cicle vital i tornar a ser jove? Es diu Turritopsis derni i se la coneix com la medusa immortal. Quan arriba a la vellesa o pateix estrès, en lloc de morir, transforma les seves cèl·lules en un estat inicial i torna a començar la vida des de zero. És com si un humà de 90 anys pogués tornar a tenir 10 anys en un procés natural. Aquest fenomen ha fascinat la ciència perquè és un cas únic en el món animal. Els investigadors la veuen com una possible clau per entendre l'envelliment. Tot i així, la medusa no és indestructible. Pot morir per malalties o per depredadors, però mai per vellesa. El mar és un organisme diminut, gairebé invisible, però amb un poder extraordinari, el de desafiar el temps. Sabies que l'home més alt del món encara és viu i mesura més de 2,5 metres? Es diu Sultan Kösen. Va néixer a Turquia i medeix exactament 2,51 metres. Té el rècord Guinness de l'home més alt del món. La seva altura es deu a una condició mèdica, però en Sultan no s'ha amagat mai. Al contrari, ha convertit la seva diferència en un símbol. Necessita roba i mobles fets a mida. I fins i tot la seva manera de viure és especial. Imagina't buscar un cotxe o un llit o volar amb Ryanair quan fas més de 2,50 metres. Quan viatja, tothom vol fer-se fotos amb ell, i malgrat les seves dificultats, Sultan és conegut pel seu caràcter amable i positiu. Avui treballa com a ambaixador Guinness i visita escoles i participa en esdeveniments per explicar la seva història i animar a la gent a acceptar-se tal i com és. Ell mateix diu que la seva altura és un regal i una responsabilitat. Ser diferent et pot fer destacar, però també pot ser una inspiració pels altres.